Bé, aquest projecte, aquesta idea, això que potser o no algun dia serà una cançó, ara per ara és un WIP, un Work in Progress, no té un títol definit encara, es pot dir vent del port, vent del nord o Bòreas. Bòreas és la divinitat del vent del nord, la divinitat grega. Si la cançó té molt o poc a veure amb la mitologia grega, ara per ara no ho veig clar ni jo, però el vent del nord sí que hi apareix. Doncs això, escoltar la cançó veureu clar que no m'agrada gens, absolutament, el Nick Drake. Com que no sé el teu nom, et diré vent del port, perquè lleves l'herba fa de nord. Com que sé el teu nom, sol sé que no ets mentida, perquè tot en tu omple de vida. El teu nom, et diré vent de port, perquè gebres l'herba en bufada nord. Com que sé el teu nom, sol sé que no ets mentida, perquè tot en tu omple de vida. L'afinació, hi ha una celleta a l'1, però l'afinació sense la celleta seria do, sol, re, sol, si, mi. O sigui, una afinació estàndard, excepte que al bordó hi ha un do i a la cinquena hi ha un sol. Doncs vinga.